Benvinguts al programa Un moment d'esplai. En aquest programa tractarem els temes que més preocupen els participants de l'esplai a Passomi. Avui parlarem de les colònies after l'esplai i entrevistarem a la Núria i a la Vinyet. Vareu anar de colònies l'any passat? Sí, i ho recomano a tothom perquè és molt divertit. Sí, i m'ho vaig passar molt bé. On us agradaria que fos la casa de colònies? No ho sé, me da igual on sigui. A mi m'agradaria que fos a la muntanya. Recordeu alguna anècdota de colònies? No. Sí, una vegada que vam fer una cosa molt divertida i vam fer una festa major amb tots els nens de colònies i vam fer moltes activitats. I m'ho vaig passar molt bé. Què li diries a un participant que no vol anar de colònies? Que no sap el que es perd perquè és molt divertit. Que és una experiència que se la perdrà i és molt divertit i tu passes molt bé, estàs amb els amics, coneixes amics nous, és molt divertit. Bé, fins aquí el programa d'entrevistes Un moment d'esplai. Tots els participants d'After Esplai us desitgen un bon cap de setmana.